president Josep Puig, regidores de Sant Cugat, vocals de l'AMD, exvocals, cossos policials, entitats, veïns de Valldoreix. Avui celebrem l'11 de setembre. Volem que tothom, sense excepció, pugui exercir el seu dret de llibertat d'expressió, de pensament i que cap ciutadà, absolutament cap, sigui discriminat, perseguit, agredit o reprimit per la seva ideologia política. Perquè els ciutadans i ciutadanes tenen el dret i la capacitat d'expressar el seu anhel d'alliberament i justícia de la manera que consideri oportuna, sempre de manera pacífica i respectuosa. Som el baluard per garantir la dignitat i la llibertat de tots i cadascun dels nostres conciutadans i conciutadanes. Nosaltres, al món local, ens conjurem per seguir estant sempre al costat de les institucions d'aquest país, dels legítims representants públics i del poble de Catalunya. Visca la llibertat, visca Catalunya i visca Valldoreix. Sí.